I seguim parlant de bàsquet. El fins ara jugador del CB Cornellà, Jeremia Idom, ha visitat el campus inclusiu d'estiu del Club Bàsquet Vila de Montornès. Com és habitual, els participants d'aquest campus tenen l'oportunitat, setmana rere setmana, de conèixer de ben a prop a referents d'aquesta disciplina esportiva. Com totes les figures que visiten el campus d'estiu del Club de Bàsquet Vila de Montornès, l'exjugador del CB Cornellà, Jeremia Idom, ha signat la pilota de tots els participants. Alguns, però, preferien que la seva signatura quedés plasmada en altres parts de l'equipament esportiu. M'ha agradat moltíssim perquè els nens són molt divertits, la veritat, i també són molt honestos, que és una cosa que m'agrada molt. I el millor és que també juguen a bàsquet com jo, i llavors és una cosa que m'agrada moltíssim també. A mi m'ha semblat com sorpresa, perquè ja havien dit que vindrien visites i tot això, i no me l'esperava. Pues, a mi m'ha agradat molt perquè al campus fan moltes visites i aquesta és bastant important perquè és bastant famós. I sí, molt bé, perquè han significat que podem conèixer millor els jugadors que venen aquí al campus a fer-nos les visites. Durant la seva estada a Montornès, Idom, que també és entrenador de joves jugadors i que actualment està immers en el món de les xarxes socials, ha volgut transmetre algun dels seus valors. Jo us vull transmetre que res en aquest món és impossible. Si és també bona jugar a baloncesto, també ho podrà fer. La cosa és entrenar, tenir la passió per jugar i la dedicació, és el més important. Després de les signatures, ha arribat el moment de compartir una estona de jocs amb el jugador. Així que els participants del campus d'estiu del Club de Bàsquet Vila de Montornès han pogut jugar un cau amb el Jeremia.